Les escoles Joan Miró, Jacint Verdaguer, Els Quatre Vents i Congost i els instituts Vallulla, Domus d'Olivet i l'escola Bressol Marta Mata formaran part de la taula Escoles Més Sostenibles, un projecte de l'Ajuntament de Canovelles que vol conscienciar els més joves pel medi ambient. Les diferents escoles duran a terme diverses accions per fomentar el reciclatge o eliminar productes com el paper d'alumini. El projecte de Molt Futur és que sigui una escola verda, no? Però clar, és un projecte a llarg termini. Per tant, ara el que hem fet aquests cursos anteriors i el que estem fent actualment és a cada aula i a nivell d'escola tenir diferents contenidors, papereres, amb els logotips perquè cada nen sàpiga quin contenidor s'ha d'abocar a cada producte. Treballo en una escola perquè són, no, els nens d'avui en dia són els que en un futur han de cuidar el planeta i el medi ambient. Per tant, si no els mentalitzem i no treballem aquest aspecte des d'un principi, probablement no seran conscients i no actuaran com de la manera que volem, no? Amb aquests valors. La taula mantindrà reunions periòdiques per fer el seguiment dels diferents projectes i per posar en comú les experiències de les escoles i dels joves. Aquesta taula ens valdrà perquè els nostres joves, des de començament, des de que són petits, comencin a treballar a casa seva, a les escoles, doncs, ni més ni menys sobretot per el respecte al medi ambient, al nostre municipi, però sobretot també al nostre planeta, no? La taula Escoles Més Sostenibles s'ha marcat l'objectiu, de cara al proper curs, de millorar i conscienciar sobre la reducció, la reutilització i el reciclatge dels residus.